Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatgem fins a l'Amèrica del Nord. Allà, a les grans planures, fa molts i molts anys hi vivien els sioux. Les seves cases eren una mena de tipis, com tendes de campanya grans fetes de teixit. I a les nits, els avis i àvies sioux explicaven històries sota un cel ple d'estrelles i tothom les escoltava, perquè creien que cada animal i cada planta eren germans. I entre totes aquelles històries sioux, n'hi ha una de molt curiosa i divertida que parla d'un ratolí petitó i de com va acabar convertint-se en un animal ben diferent, el ratpenat. És un ratolí amb ales. Així que estira't bé sota el llençol, deixa que el coixí et faci companyia, respira a poc i prepara't per escoltar el conte del ratolí que es va convertir en ratpenat. Fa molt de temps, enmig de les planures americanes, vivia un ratolí menut i espavilat. Es deia Chicala, que vol dir petit en l'idioma dels sioux. Era gris, tenia uns bigotis llargs i uns ulls petitets que brillaven com dues llavors negres. El Chicala era molt curiós. Sempre volia fer el que feien els altres animals, però hi havia un petit problema. El ratolí pensava que ser ratolí era massa avorrit. «Quina vida més petita i insignificant!», murmurava sovint, tot xiu-xiuejant dins el seu cau. Un dia, mentre caminava pel prat, va veure un grup d'ocells que volaven pel cel. Els corbs i els falcons feien giravoltes i els estornells omplien l'aire amb les seves ales sorolloses. «Oh!», va pensar el ratolí amb les orelles ben dretes. «Ser ocell ha de ser meravellós! Pujar amunt i veure el món des d'allà dalt!» I des d'aquell moment va decidir que ell també volia ser un ocell. Primer, va provar de córrer rapidíssim, tot batent les potes com si fossin ales. Però, esclar, només aixecava pols i acabava rodolant com una pilota de palla per terra. Després, va agafar dues fulles seques i se les va enganxar als costats. Va saltar des d'una pedra convençut que s'enlairaria, però el que va passar és que va caure de cap a l'herba fent un paf ben sonor. Els animals que passaven pel voltant es van posar a riure. El cèrvol va moure el cap divertit, el conill va fer bots de riure i fins i tot un gripau va croar com si es burlés del ratolí. «No ets un ocell, ratolí, mai tindràs ales!» Però el ratolí no es va donar per vençut. Ell estava decidit a ser diferent. Aquella nit, quan la lluna rodona il·luminava la plana, el ratolí es va acostar al riu i va pregar als esperits de la natura. «Per favor, doneu-me ales! Jo vull ser un ocell, vull volar, no vull ser un ratolí qualsevol!» La lluna el va escoltar i els esperits, que sempre tenien un puntet trapella, van pensar que seria divertit complir el seu desig, però a la seva manera. I així, mentre el ratolí dormia, les seves potes es van allargar i s'hi van formar unes membranes primetes com si fossin cuir. Les orelles es van fer grans i rodones i els ulls més negres i brillants. L'endemà, quan es va despertar, en Chicala ja no era només un ratolí, era un ratpenat. «Uau, mira, tinc ales!», va cridar tot estenent aquelles ales noves i estranyes. Va començar a moure-les i de sobte el seu cos es va enlairar. Però no volava com els ocells elegants, no. El vol del Chicala era estrany, zigzaguejant, com si ballés amb l'aire. Però era igual, volava. Quan els altres animals el van veure es van quedar bocabadats. «Mireu, el ratolí vola!», va cridar el conill.
No és un ratolí, va dir el cèrvol, però tampoc és un ocell. Llavors què és? Va preguntar el gripau gratant-se el cap. El ratolí es va girar per damunt d'ells i va exclamar tot orgullós: «Soc un ratpenat!» Els ocells el van mirar de reüll una mica desconfiats. «Tu no ets de nosaltres», li van dir. «Voles, sí, però no ets un ocell». I els ratolins des del cau també van xiu-xiuejar. «Ja no ets com nosaltres, tens ales i dorms penjat cap per avall». Al principi el ratolí li va doldre sentir això, perquè se sentia una mica sol. No era ratolí, ni era ocell. Què era llavors? Però amb el temps va descobrir una cosa sorprenent. Volava de nit quan els ocells dormien, veia coses que ningú més veia, sentia el so dels insectes amb les seves orelles grans i s'alimentava com cap altre animal sabia fer-ho. I el més important, va aprendre que no calia ser com els altres. Ell era únic. No era ratolí ni era ocell. Era ratpenat. I des d'aquell dia, els ratpenats viuen entre dos mons. A vegades semblen ocells, a vegades semblen ratolins, però en realitat són només ells mateixos. I ja ho veus, ninot? Aquest és el conte del ratolí que volia ser ocell i que es va convertir en ratpenat. Potser al principi pensava que ser ratolí no li valia la pena, però al final va descobrir que cadascú té la seva pròpia manera de ser, i això és el que el fa especial. De vegades volem ser com els altres, però el secret és estimar-nos tal com som, amb les nostres rareses, els nostres somnis i les nostres ales invisibles. Ara, ninot, deixa que el teu cos es relaxi. Com quan el xicala es penja tranquil·lament d'una branca al bosc. Tanca els ulls. Imagina que ets un ratolí petit, arraulit dins del teu cau calentet. Inspira pel nas, suaument, com si ensumessis un trosset de formatge. I ara deixa anar l'aire a poc, com si bufessis les espigues d'herba perquè ballin amb el vent. Torna-ho a fer 2 vegades més. I ara imagina que tens unes ales fines i suaus a cada costat i que les obres lentament. I notes com l'aire t'acarona la pell. Voles amunt, però no gaire. Només el suficient per veure el món des d'un altre angle. A sota teu hi veus prats verds, rius que brillen i arbres que semblen gegants adormits. Amb cada batec d'ales et sents més lleuger, més tranquil i més lliure. Suaument, t'atures i t'abraces a una branca d'un arbre. Et penges de cap per avall com un ratpenat i descobreixes que en aquesta postura tan curiosa també s'hi està molt bé. El teu cos descansa,
Els peus s'afluixen. Les cames es relaxen. La panxa es calma. Els braços es tornen tous, com si fossin de goma. I el teu cap descansa sobre el coixí. Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar. Na nit, ninot.